coneixen mirant la seqüència de fotografies del satèl·lit Meteosat d'ahir. La previsió de l'oratge per este divendres, dia 30 d'octubre, tindrem cel poc ennuvolat o aclarit amb alguns intervals de núvols baixos a partir de la vesprada. Les temperatures amb pocs canvis en general, amb ascensos locals d'algun grau en les mínimes i descensos locals d'algun grau en les màximes. Vent variable fluix tendint a component est-fluix. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 10 i una mínima de 9 graus, Ontinyent màxima de 21, mínima d'11, Gandia màxima de 21 també, mínima de 13 i València tindrà una màxima de 22 i una mínima de 14 graus.